Les lletres tornen a prendre l'espai del petit Arambana, aquesta vegada amb l'escriptora Blanca Busquets i la seva nova novel·la, La Fugitiva. Ha estat en una nova sessió emmarcada en la segona edició del Vermut Literari, presentat i dinamitzat per la periodista Clara Martínez. La Fugitiva parla de la història d'una dona que s'està asseguda en una cadira a casa seva a Sarrià, i dic s'està asseguda perquè té 92 anys i a aquesta edat estàs bastant assegut. Llavors va veient tothom que estava del seu entorn, minyones, la filla, la neta, i a més va sentir els sorolls del carrer i una mica tot, i els llogaters, que també hi són, i va rememorant la història de la seva vida. N'hi ha passat una de molt grossa quan era petita i llavors ella ho anirà superant, jo diria que no pas al llarg de la vida, però sí al llarg de la novel·la. El poble en aquell moment el millor per una filla era que trobés un hereu i que pogués ser mestressa d'una gran casa. A la ciutat el millor per una filla era també que es casés bé, però a més que tingués una cultura per poder mantenir una conversa i que tingués molt. A nivell de recursos narratius, la novel·la està plena de monòlegs interns i salts en el temps que condueixen el lector al passat de la protagonista de 90 anys. Busquets ha creat una Mireia que, per les circumstàncies, és dolenta com la madrastra dels clàssics del cinema. Jo crec que la Fugitiva està adreçada a adults. Adults vol dir més de 16 anys. I en aquest cas homes i dones que tinguin, que els agradi llegir i que tinguin ganes de submergir-se en una història que espero que els resulti apassionant, perquè tal com està el món per fora, més val que ens submergim en les lectures, perquè si no, per distreure'ns una estona. Blanca Busquets estarà signant La Fugitiva el dia de Sant Jordi a Barcelona, encara però no pot confirmar els horaris.